El senyor Daniel Giral Miracle ens porta no un, sinó un, dos, tres llibres. No estan d'oferta, no és 3 en 1 això, sinó que són 3 llibres totalment diferents, encara que tots ells tenen un comú denominador. I el comú denominador és Gaudí, en la seva totalitat o parcialment. Casa Batlló, Gaudí, luz i color, llum i color, Gaudí essencial, tota la informació sobre el genial arquitecte amb els descobriments més recents pel màxim especialista actual en la seva obra, que és el senyor no? Home, jo agraeixo qui ha redactat aquesta frase. No sóc jo. No? Vostè no és el màxim especialista actual en l'obra de Gaudí? 25 o 30 anys dedicats a Gaudí. Jo crec que totes les vegades que heu tingut la gentilesa de convidar-me en un mitjà de comunicació ha estat per parlar del Gaudí. Per tant, gaudim-ho, gaudim-ho. Gaudim-ho. I després aquest que és Gaudí en 3D. O sigui que t'has de posar les ulleres. Pots arrencar. Puc arrencar-ho, sí? Sí, fort, fort. Moltes gràcies, fort, molt bé. I aleshores veig... Quina dimensió diferent veig? Bé, així ja veig que no ho veig bé, no? Exactament. Però si em poso les ulleres ho veuré com ho veig al natural, no? I ara, si em poso les ulleres, són aquells moments típics, sí, després pels programes de zàping. Exactament. Ah, però caram, 3D està bé, 3D espectacular. Jo crec que és la manera més coherent de fotografiar Gaudí. Gaudí és molt Bueno, la foto aquesta d'en Cuní també és fantàstica. Sí, no, m'hagués pogut posar aquestes ulleres al damunt de les altres i encara ho veuria més bé, segurament, no? La millor publicitat que podíeu fer. Ara sí, ara ho veig encara millor. Gaudí és relleu, Gaudí és espai, Gaudí és atmosfera. La forma coherent de retratar això era 3D. I fins que un valent va decidir fer-ho amb una càmera moderna d'ultra actualitat, doncs va sortir aquest llibre. Un dia em va venir a veure i em va dir si jo estava disposat a escriure aquests textos, però que fossin fantasmagòrics, que fossin màgics, que jo sóc l'antitesi, perquè sempre estic defensant un Gaudí racional, un Gaudí constructor, un Gaudí geòmetre, etc. Però m'hi vaig posar i m'hi vaig ambientar i no és que defensi que Gaudí sigui un alquimista, però Déu-n'hi-do la de fantasia simbòlica que fa servir. És curiós perquè, esclar, quan tens un llibre en 3D, saps que hi ha la triple dimensió i aleshores, quan vols passar pàgina, en segons quines fotografies, no acabes de trobar la pàgina perquè et penses que estàs agafant, com aquesta, la gespa. I si ho fas de pressa, t'arriba el vertigen, perquè no saps ben bé on ets, si vas endavant o enrere. Sí, aquí hi ha perfecte, És un llibre realment espectacular. De tots els que jo he fet, aquest és el que ha tingut més recapte, no perquè sigui el més dens en quant a contingut literari, sinó el més juganer en quant a experiència visual.